carbon copy of where I've already been. Days keep coming, one out, one in, they keep coming. I don't know what I wish I had, but there's no time now. Amor per Amor, 14 de febrer, al Teatre Victòria a les 9 de la nit, a favor de la Fundació I Som, que és una fundació que es dedica a ajudar nens tutelats o joves tutelats en risc d'exclusió social. Roger Berruezo, Rubén Juste, mira que guapos, que formosos, que meravellosos. Jo cantaré amb la Sílvia Parejo. Oh, carambes. Jo cantaré amb una altra grande del teatre musical, amb la Judit Tovella. Oh. No podria cantareu, però podem dir de què va el que cantareu? D'amor. Va d'amor. Que original, no? Que original. D'amistat, el meu és un amor més d'amistat, sí. I el teu és més amor, amor? El meu és més aviat desamor, però dintre de l'amor. Hi haurà de tot. El Marc Flint i el Didac Flores, que faran un altre d'aquests duets d'amor. Aquest duet d'amor, a veure, no desvetllarem el títol, perquè realment és la sorpresa, no?, que estem preparant, però hem de dir que és el musical Chess. És un duet que l'han versionat moltes vegades moltes noies. Fins i tot la Whitney Houston. Exacte. I les Spice Girls. I bueno, molt contents de poder participar en aquest concert i de col·laborar amb la causa. O sigui, eternament agraïts. Serà molt bonic, no us ho perdeu. 4 persones més, Sara Pi, Víctor Gómez, Gracia Fernández i jo mateix, que també cantaré una mica. Sí. Home, aquest és dels supernous que estan per la broto, Supernous, que s'acaba d'estrenar i és una cançó preciosa. Bueno, jo almenys quan la vaig sentir em vaig enamorar absolutament. Jo no coneixia el musical ni res i vaig flipar i vaig dir vull cantar això. I aquí la Gracia Fernández i un servidor farem un Remember When, no? Un poco. Una cançó d'un musical que es diu Ordinary Days, que aquí es va estrenar gràcies a Ferran. Sí. És així? És així? El verso. El verso és dies normals i és un tema... Bueno, és una altra vessant de la parella, Sí, no? l'amor no tot són coses boniques, diguem-ne sempre, no? Hi ha moments. Hi ha moments, i aquest és, el que farem nosaltres és un moment, potser... Una mica més tens. Sí, una mica més temps, deixem-ho aquí. Ballant anglès, Xavi Navarro, Júlia Jové. Ballant anglès i Júlia com a parella, de fet. Com a parella, per aquella nit especial sereu parella momentània. Cantarem un Jason Robert Brown, però que no sona molt a Jason Robert Brown. Home, No sé si això ajuda o despista. a mi em pinta bé, a mi em pinta bé. I és el primer cop que cantem, no hem cantat mai junts. Fa No? molts anys que ens coneixem i mai hem cantat junts. Doncs ja podeu agafar entrades. Sí, s'ha de veure. I tant, s'ha de veure. No només, vull dir, el nostre serà molt especial, he de dir, per mi és molt especial, però tot, vull dir, les parelles crec que tenen, cada tema té la seva cosa i és molt guai que ens trobem per una causa així, sobretot. Tenim el Xavi Navarro, que no té la seva parella No, aquí. que és la Cristo d'Arbelo, i res, cantarem una cançó del Príncep d'Egipte. Fins aquí, hasta aquí puedo leer. Hasta aquí puedo leer. I serà molt maco, heu de venir. Jo crec que només amb aquestes que us he ensenyat ja tenim material perquè ja aneu agafant entrades per una bona causa i no perdre-us aquest amor per amor al Teatre Victòria el dia 14 de febrer, el dia dels enamorats. Ens veiem el 14 al Victòria. Que vagi bé.